Vaig decidir comprar un negoci i no començar des de zero per la casualitat que es va donar en aquell moment. També era més fàcil, més senzill, que no pas començar des de zero, que no tens una cartera de clients, un local, i has de començar com més a poc, i d'aquesta manera vam poder anar més ràpid. Vaig començar a fer plans d'empresa, així números per sobre, sense no tenir-ne molta idea tampoc. I va ser una conversa en un bar amb una amiga que li vaig dir: ostres, he fet números i les acadèmies d'idiomes o de reforç escolar donen diners. I em va dir: ostres, casualment jo tinc una amiga que en treballa en una i la propietària se'l vol vendre. I bueno, va anar així. Precisament la propietària coneixia Reempresa i vam decidir fer-ho així per facilitats. Realment muntar una empresa són molts mals de caps perquè no saps per començar, no saps per on començar, no saps quines gestions has de fer, quins documents has de demanar, no saps els diners que necessitaràs ni quan hauràs d'ingressar per poder pagar totes les despeses que suposa tenir una empresa. I si trobes algú que t'acompanyi en aquest procés, doncs és de gran ajuda. Si un amic meu ara mateix es plantegés posar en marxa un negoci, li diria que ho faci, que no s'ho pensés 2 cops, però que busqués ajuda, com per exemple contactant amb algun tècnic de Reempresa que el pogués ajudar a fer totes les gestions i els papers, documentació i també aconseguir finançament si no el té, com em van ajudar a mi. Realment tornaria a comptar amb els serveis de Reempresa si tornés a emprendre, perquè ho he fet. Tinc una altra acadèmia en un altre poble, la qual la vaig agafar l'any següent d'aquesta, i vam utilitzar una altra vegada els serveis de Reempresa per totes les gestions de documentació, contractes, etc.